Tenim al davant nostre la muntanya de Montserrat. En el centre de l'imatge hi podrem veure el dit de la Mare de Déu. Avui l'àvia Montserrat ha decidit de portar els nets, l'Aina i en Martí, a fer un petó a la Moreneta. Hem anat amb l'auto fins a l'estació del Carmellera de Monistrol de Montserrat. Hem deixat l'auto a l'aparcament i prenem bitllet per pujar al tren. En aquest punt ens estem creuant amb el tren que baixa de dalt a Montserrat. Tot pujant amb el tren podem contemplar unes magnífiques vistes de la vall, l'estació del tren i el poble de Monistrol. Aquí al davant nostre ja estem veient l'estació de Montserrat. I ara, una vegada hem baixat del tren, pujarem cap a dalt del monestir. Aquesta sombra que estan veient no és pas cap fantasma, és la sombra de l'avi. Ja som a dalt l'esplanada del monestir. Ara anirem directament a veure si podem fer el petó a la Verge, o bé, si és que hi ha molta gent, i haurem de tornar més tard. Hem de recordar que l'abadia pertany a l'ordre dels benedictins. Està situada a dalt d'una muntanya a una altura de 720 metres sobre el nivell del mar. Sembla ser que per als voltants de l'any 1011, un monjo procedent del monestir de Ripoll va arribar a aquesta muntanya per fer-se càrrec del monestir de Santa Cecília, quedant el cenobi sota les ordres de l'abat Oliva del monestir de Ripoll. Com podem veure, la cua és llarguíssima. Voldrà més que anem primer a dinar i després hi tornem a la tarda. Santa Cecília no va acceptar aquesta nova situació i Oliva va decidir fundar el monestir de Santa Maria, el lloc on hi havia una antiga ermita amb el mateix nom. A partir de l'any 1082, Santa Maria va passar a tenir abat propi i va deixar de dependre del de Ripoll. Aquesta ermita s'havia convertit a la més important de totes les que hi havia a la muntanya, gràcies a l'imatge de la Mare de Déu, que s'hi venerava des de l'any 880. El monestir aviat es va convertir en un santuari, la qual cosa el va beneficiar, ja que els donatius i les almoines rebudes li van permetre anar creixent de forma constant. A la fi del segle XII, l'abat regent va sol·licitar que es permetés ampliar la comunitat de monjos a 12. Era el mínim requerit perquè es pogués considerar una abadia. Ara, l'avi i els nens se situen al punt mig senyalat com a centre del món. A partir de l'any 1082, el monestir de Santa Maria va passar a tenir abat propi i va deixar de dependre del monestir de Ripoll. Aquesta figura de l'abat va ser construïda fa molts anys per el senyor Jaume Roser de Cassà de la Selva.
Bé, ha arribat l'hora d'anar a dinar. Ja tots tenim gana. Hem anat al self-service que hi ha sota la plaça. Primer, l'avi i en Martí han anat a cercar el menjar i tot seguit hi hem anat l'Aina i l'avi. Ja en aquell temps, l'ermita de Santa Maria s'havia convertit a la més important de totes les que hi havia a la muntanya, gràcies a la imatge de la Mare de Déu, que s'hi venerava des de l'any 880. El monestir aviat es va convertir en santuari, la qual cosa el va beneficiar, ja que els donatius i les almoines rebudes li van permetre anar creixent de forma constant. A la fi del segle XII, l'abat regent va sol·licitar que es permetés ampliar la comunitat de monjos a 12, el mínim requerit perquè pogués ser considerada abadia. És curiosa aquesta cara de l'imatge. Fixeu-vos-hi bé que a mesura que vas passant, ella va girar la cara sense deixar de mirar-te. El segle XIII va ser el de l'inici de la lluita de Montserrat per aconseguir la seva independència del monestir de Ripoll. Durant el cisma d'Occident, el priorat de Montserrat era fidel al papa de Roma, tot i que el monestir de Ripoll donava suport a Benet XIII d'Avinyó. El rei Martí l'Humà va aconsellar a Benet XIII que convertís Montserrat de priorat a abadia i posés al front com a primer abat a Marc de Villalba, qui ho era de Ripoll des de l'any 1408. El dia 10 de març de 1409, una butlla papal de Benet XIII va crear l'abadia de Montserrat. Amb tot, Ripoll continuava mantenint certs privilegis sobre Montserrat. La tenacitat del seu primer abat aconseguí una butlla del papa Eugeni IV l'11 de març de 1431 que alliberava definitivament a Montserrat de tota servitud. Ja som al davant de la Verge. El primer d'arribar-hi ha sigut en Martí, que en aquests moments li està fent el petó. Tot seguit arriba l'Aina i també li fa el petó. Ara li toca a l'àvia de fer-li el petó i al mateix temps demanar-li quelcom. Una vegada fet el petó a la Verge, sortim a fora per al camí de les espelmes. I per acabar la cerimònia és obligatori encendre una espelma a la Verge. Per aquesta raó, en Martí i l'Aina han anat a cercar-ne dues. Els encendran en els ciris grossos i les situaran en el lloc pertinent.
Ja hem acabat la visita a Montserrat. Ara ens disposem a cercar el tren per baixar fins a Monistrol. Allà prendrem l'auto per tornar cap a casa.